Bé, senyora Vega, la meva formació política no vol abolir les pensions, simplement vol garantir-les, i no estan garantides amb el model actual. I li recomano que enroni més a poc, perquè encara se'ns ennuegarà i veiem si no arribarà a cobrar-la mai. O sigui, que pretenen augmentar un dels tipus impositius que afecten més els treballadors de rendes mitges a qui pretesament volien beneficiar. Cap referència al saqueig fiscal crònic que patim ni a la degradació dels serveis públics que se'n deriva. Catalunya continuaria sent la nació amb l'IRPF més alt de tot l'estat artificial espanyol. El govern del PP a Madrid pot permetre's el luxe de baixar impostos de debò, perquè roba bona part del que Catalunya produeix. El model que mereixem és el de l'estat català, sense ingerències i sense saquejos. Ja els avanço que quan això s'esdevingui, Madrid haurà d'augmentar la pressió fiscal als seus ciutadans. Governi el PP o governi l'extrema esquerra, perquè la clau de les seves rebaixes fiscals no es diu Ayuso, es diu Catalunya.